I am gonna stay here for a while. I just need to see you smile. I'm not gonna move from here tonight. Anem d'excursió a la muntanya, ens acompanyeu? Som a Perafita i intentarem comprar cuques d'aquí, que són molt bones. Estem al poble d'Alpens i Alpens és famós perquè treballen el ferro. Amb ferro li fan formes xules. Són forja, formes diferents i ornaments diferents, o sigui pel carrer o per les cases. Aquí hi havia unes escales i volíem pujar, però resulta que allà hem vist un pont i ens porta aquí dalt. Us en recordeu de l'obra de Terra Baixa? Doncs aquí tenim el Manelic. Realitzat tot un En aquest poble hi ha tantes coses en forja, fins i tot les papereres. Que guai aquest poble! Estem a Sant Pere de la Portella i aquí tenim el castell i aquí un altre tros de castell, no sé què és, i aquí tenim la taula ben preparada i aquí dinarem. Adéu. Com veieu, ens hem tornat professionals. Hem vingut a dinar a Sant Pere de la Portella. Aquesta església, conjunt d'església i castell, és de l'any 997, que va ser construït per ordre del bisbe
abat Oliva. Llavors, dintre dels prohoms que hi havia per recollir diners, un d'ells va ser Guifré el Pilós, que va col·laborar a donar diners per fer la construcció del castell i de l'església. Amb tot això, l'abat Oliva al final va enviar uns quants monjos perquè realment controlessin l'edificació i que funcionés com a església. I l'any 1035 va ser quan l'església va ser sacralitzada, per tant es podia fer ofici de missa i totes les benediccions i tot el que es tenia que fer. Fa molta calor i el papa ja ens han dit que aquí baix hi ha un riu o un pantà o el que sigui, i llavors ens podrem refrescar, depèn de que si és fondo o no.